molt benvinguts. Hola, què tal, com esteu? Aquí amb una nova edició del Pica Lletres en aquest concurs lingüístic, ja sabeu, de Canal Terrassa, Televisió Sant Cugat i Cugat.cat. Uh, i avui, com sempre, tenim dos equips, dos equips, dos instituts de la comarca val, que venen a gaudir amb nosaltres d'això de, de picar lletres, això de fer paraules, això de jugar una mica amb la llengua val, per enfortir-la, per, eh, per fer-la més forta, més precisa. D'acord? Us els presento, ja ho veureu. Per un costat tenim a l'Institut Can Planes Grup B, això vol dir que ja vam tenir un grup A, i tenim l'Alba, el Martín i l'Ivan. Aplaudiment per ells. I a l'altra banda tenim l'Institut Nostra Senyora de Montserrat, també el grup B, i representats per l'Òscar, l'Adrián i el José Aplaudiments. Ja sabeu eh, que portem molts dies fent el, el programa Pica Lletres. Ja sabeu, cinc nivells, el més fàcil, el cinc més difícil, entremig amb arbossaments, definició amagada... Diferentes proves, ja ho anirem veient, ho anirem desgranant. Això ja no cal que us ho expliqui, perquè ja coneixeu una mica la mecànica del programa. I abans de començar, que no, sem de, no, no em puc oblidar d'això, vida per tu, Ivan, vida per tu, Martín, amb el nostre estic. Ja sabeu que és el símbol d'un dels esports aquí del Vallès, més important que és l'hoquei, aquest serà per tu, aquest serà per l'Adrián i aquest serà el del José que us dona una vida, una oportunitat d'arrada. Nosaltres, sense cap arrada, ens n'anem a on? A començar el programa Nivell 1. Doncs vinga, el nivell 1, que em diuen que no haig de dir el nivell 1 ni el nivell 1. El nivell 1, perquè és el pic a lletres, això, és com ha de ser. Doncs vinga, nivell 1, doncs màxim 5 lletres, vers en infinitiu, no hi ha homòfons. I comencem a lletrejar paraules amb els nostres concursants. Comencem amb l'Alba. La primera paraula, Alba, serà obrer. Obrer. O-B-R-E-R. Molt bé, correcte. Anem cap a l'Òscar. Primera paraula per tu, Òscar, gaire. Gaire. G-A-I-R-E. Molt bé, Òscar. Vinga, avancem. Ràpid nivell 1. Paraula pel Martín. Eh, xupar. Xupar. X-O-P-A-R. Mira, veus com era correcte? Mm. Adrián, paraula. Paí. Paí. i P-A-I pa amb diéresi R. Incorrecte. Recordeu que som al nivell 1 i a més a més els verbs acabats amb IR no porten dièresis. Els que acaben amb IR no porten dièresis. Has dit dièresis i no l'hauries d'haver dit. No passa res. L'única cosa que passa és que m'hauràs de donar a l'estic. Nosaltres et donarem aquest aplaudiment. Ja ho veuràs. Aplaudiment. Adrián, i continua jugant, eh? Tens una vida encara, això vol dir que no passa res. Som-hi, anem cap al Ivan. Ivan, paraula per tu. Noble, Noble noble. N-O-B-L-E. Molt bé, Ivan. I, José, l'última paraula del primer nivell, te la llenço, i és... firma. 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 F-I-R-M-A. Molt bé, correcte. Tenim tot controlat, els tres i els tres. Primer nivell exaurit, s'ha acabat. Anem a on? Al segon. Vinga. Doncs segon nivell, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Comencem per l'Alba. Alba, la teva primera paraula d'aquest nivell 2 serà llicència. Llicència. L, L, I, C trencada, E... -trancada -trancada. Incorrecte, aquesta lletra no és pas una C trencada, és una C. A seques, només és una C, sense la trencada. val? No passa res, aplaudiment. <t 'cifixi> Ja tenim aquí la, la seva vida. I anem cap a l'Òscar. Òscar, la teva primera paraula del nivell 2 recorda... Glamour. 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 G-L-A-M-U-R. És correcte, molt bé. Vinga, el nen dels ulls blaus, el Martín, en paraula. Uh, financer. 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 f i n e a n c e C-E-R. Molt bé, Martín. Sí, sí, sí. Eh, molt bé. Adrián, vinga per tu. Atenció ara, eh? Sí, sí, sí. Concentració. Paraula. Mínima. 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 M, I amb accent. N, I, M, A. Molt bé, fantàstic. Ens n'anem cap a l'Ivan. Ivan, la paraula teva que vindrà ara és explicar. Explicar. Ex explicar. explicar. E, X, P, L, I, C, A, R. Molt bé, Ivan. I acabem, com sempre, per la banda del José, amb aquesta paraula, José. Mentida. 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 M, E, N, T, I, D, A. Fantàstic. Doncs hem acabat també el segon nivell i ens anem de seguida cap a la prova l'embarbussament. Sí. L'embarbussament, ja sabeu, 25 punts que podem aconseguir cadascun dels equips. Aquí el que farem és tenim targetó, targetó. Començarem per aquesta banda, haureu de decidir qui llegeix aquest embarbussament i aviam què passa. Vinga, som-hi. Comencem per l'escola Camp Planes, l'Institut Camp Planes. Estan... podeu parlar en veu alta, també, us podem escoltar, eh? Primer heu de decidir qui llegirà això, eh? Mentre vosaltres a casa ja sabeu que podeu fer moltes coses. Entre d'altres, descarregar-vos l'aplicació del Picalletres. Com ho tenim, això, Martín? Llegis tu? Doncs escolta, quan vulguis, a poc a poc, i bona lletra. Felip, fes-me cas i felicita, ben felicitat, ben feliciat, i que sigui molt feliç amb la Felicia. Doncs ho podem donar per bo perquè t'has embarbussat amb en... felicitat, em sembla. Molt bé, doncs no passa res perquè l'únic que fem és que no acumulem 25 punts, però no en perdem cap, eh? Aplaudiment pel Martín. I amb vosaltres, Nostra Senyora de Montserrat, també us dono el vostre embarbussament. Us el mireu amb carinyo, amb molta calma. Comenceu a decidir quins són, qui és la persona que llegirà aquest embarbussament. Jo. El José. I, escolta, acaba tu de mirar, tres segons, dos, quan vulguis. Com que sóc un bon firaire, firo a totes les fires, tot el que puc firar i faig feliços els fir firandans. Mira. <coughs> de... Gairebé, que... gairebé, anaves molt bé, però la darrera paraula t'has mergussat. José, que anaves fantàstic, eh? Ha sigut allò, gairebé, que ja estàvem arribant al final. Aplaudiment pel José. <coughs> Doncs no han pogut sumar 25 punts cap dels dos equips amb aquesta prova dels embarbussaments i nosaltres, sense cap mena de problema, tercer nivell. Positivo. Ara fa 20 anys vàrem néixer com una empresa de serveis educatius, esportius, culturals i de lleure. Volíem que ajuntaments i escoles, a més d'altres col·lectius i particulars, tinguessin un referent a l'hora de muntar les seves estructures i les seves activitats. 20 anys més tard, més de 800 persones han treballat i han fet possible els nostres somnis i, a més, també els vostres. I tot això en contacte amb la natura. I recordeu, a Organitza, treballem amb i per les persones. L'òptica universitària. una bona estona amb els teus. Vine a Sport Centerland. Festes d’aniversari i infinitat d’atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vina a Sport Centerland. Més viu que mai. en aquest tercer nivell, 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 punts, verbs en infinitiu i no hi ha homòfons. Alba, vinga per tu, eh? Amb el bon sentit de la paraula. Eh? Aventurera, oita. Aventurera. Aventurera. A, B, baixa, E, N, T, U, R, E, R, A. Molt bé. Molt bé, Alba. Òscar, la teva paraula és repercutir. Repercutir. R-E-P-E-R-C-U-T-I-R. -E -E Molt bé, Òscar. <coughs> Martín, la teva paraula és... Macedònia. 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 M-A-C-E-D-O-A-N-I-A. -E Molt bé. Vaig. Adrià, el teu torn amb la paraula navegació. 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 N-A-V-E-G-A-C-I, home accent tancat. Molt bé. <tots> Ivan, la teva paraula del tercer nivell és desmarcar. Desmarcar. D-E-S-M-A-R-C-A-R. Molt bé, Ivan. I ja estem al José, que és el que tanca de moment el tercer nivell, i és la paraula, José, puntuable. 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 P-U-N-T-U-A-B-L-E. Molt bé. Déu-n'hi-do als participants que tenim avui, eh? déu do perquè estan els tres, estan els tres, i ells van lletrejant correctament. Han tingut algun petit error, però això, de moment, no suposa que hi hagi, eh, no hi hagi ningú eliminat. Nosaltres aturem tercer nivell i continuem amb la prova, una de les que més ens agrada, el barbarisme intrus. Yeah. Recordeu que a la prova del barbarisme intrus eh, apareix la figura del, del pulsador, per tant, això vol dir que haurem de posar també una mica eh, a funcionar els, els reflexes, sí? la velocitat de reacció, i per tant, el que volem ara és tres paraules, una de les tres paraules és un barbarisme, no és admès en la llengua catalana, i per tant el que farem aquí és que aviam qui dels dos equips prema abans el polsador. Si ho diem correctament, fantàstic, 25 punts, i si no tindrem l'opció de rebot. Doncs atenció, eh? fins que no digui la tercera paraula no podeu prema. Tres paraules. Comanxa, fantotxa, reflexa. El Martín acaba d'aplicar. Comanxa, fantotxa, reflexa. S'ho acaben de eh. parlar. Digues, voleu una resposta? La segona. La segona és fantotxa? Sí. Doncs, eh, jurat, fantotxa és correcte? Doncs no, fantotxa, és a dir, fantotxe és correcte i no és el barbarisme. Per tant, no és el barbarisme. Rebot. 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 Ens anem cap a l'altre grup. Us quedarà l'opció de comanxa o us quedarà l'opció de reflexa? Quina dieu? Reflexa. Reflexa, la C. Jurat. Sí. És correcte, reflexa. Aviam què diu el, ref el jurat d'això del reflexe. En català, de la manifestació d'alguna cosa en una superfície, com si fos per mitjà d'un mirall, en diem reflex i no reflexe. Molt bé, hem d'eliminar aquesta final, eh? Molt bé, doncs 25 punts que acumuleu vosaltres amb el vostre marcador, i encara una segona tongada de paraules, sí? Recordeu, eh? fins que no digui la tercera no podeu prema. Doncs anem. Tres paraules més. Allargar, naufragar, garantitzar allargar, naufragar, garantitzar. Ens doncs anem cap a aquesta banda. Garantitzar. Val, l'Òscar ens diu garantitzar. Dieu garantitzar, eh? Aviam si heu encertat. Sí. Doncs el jurat ens dirà per què han encertat. En català, de l'acció de respondre d'alguna cosa donant garanties en diem garantir i no garantitzar. Mm -hmm. Doncs vinga, eh, estem a mig programa, arriba l'hora del primer recompte. Anem a veure. El grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 160 punts. Molt bé, un aplaudiment per aquests 160 punts. I el grup B de l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí n'ha aconseguit sumar 220. 220 punts per Nostra Senyora de Montserrat. Doncs amb aquests 660 i 220 nosaltres continuem i enfilem al nivell 4. Som-hi. Nivell 4, ja sabeu, eh? 40 punts, molts punts per paraula ben lletrejada, amb màxim de 12 lletres en aquestes paraules, vers amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, més cultismes, més dièresis, més guionets, una mica de tot, anem complicant la situació. I comencem, Alba, per tu, com sempre, i la teva paraula és... Seguer. Herba -seguer. Herba H-E-R-B-A-S-A-G. -E Incorrecte, és dit S-A i aquí anava una E i dues S. És Herba Seguer, amb dues S i una E. No passa res, aplaudiment, que ja se m'ha assegut l'Alba, ja, Adéu. <t 'n 'hi> eh? Recordeu que en aquesta nivell 4 i nivell 5 podeu demanar ajuda i us puc dir una mica més, alguna coseta més, amb una definició. Anem cap a aquesta banda. La teva paraula, Òscar, és metalització. Metalització. Ajuda. Doncs mira, acció de de recobrir amb una capa metàl·lica. Puc repetir la paraula? Metalització. Metalització. m e t a l geminada i t Z, A, C, I, O amb accent tancat. Molt bé. <coughs> Martín, la teva paraula d'aquest quart nivell és... Escopateria. Escopateria. Eh, escopateria. E, S, C, O, P, E, T, E, R, I, A. És correcte. Adrian, paraula per tu, copropietari. Copropietari. P Ajuda. Doncs una persona que té en comú amb unes altres persones una mateixa propietat. Copropietari. C-O-P-R-O-P-I-E-T-A-R-I. -E mm, pels pèls, eh? Crec que has entrat justet, però pels pèls. Molt bé. Anem cap a l'Ivan. Ivan, la teva paraula. Llicorelles. Llicorelles. Ajuda. L'ajuda diu, tipus de roca formada per làmines consolidades de sediments d'argila. Llicorelles. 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 L-L-I-C-O-R-E-L-L-E-S. Molt bé. José, posaràs punt i final en aquest quart nivell amb la paraula octuplicaràs. Octuplicaràs. L Ajuda. L'ajuda que em demanes, jo te la dic, és futur, tu multiplicaràs per 8. Octuplicaràs. Octuplicaràs. O, C, T, I, P, L, Incorrecte, t'has fet un embolic Després de la T hi va una U i no una I oh. Octuplicaràs, no Eh? No passa res, em dónes l'estic Sí, que el tenim aquí I, escolta És fantàstic perquè encara tenim dos per aquesta banda, tres per aquesta banda i nosaltres ens aproximem a la definició amagada Següent prova Doncs la definició amagada ja sabeu que funciona de la següent manera. És, jo us dic una paraula, us la diré primer a vosaltres, val? i us donaré tres opcions de definició. Hi ha una que és la correcta, la que defineix aquella paraula que us dic. Uh, penseu vosaltres que si ells s'equivoquen teniu l'opció de rebot. Val? Anem a veure. La paraula que us llenço, que us dic a vosaltres, és serenalla. Serenalla. I pot ser una cançó d'amor, o pot ser una sargantana, o també podria ser Calma, quietud. Una cançó d'amor, sargantana, calma, quietud. Una serenalla. La primera. El què, perdona? La primera. La primera. Tu has dit cançó d'amor, eh? Molt bé. Abans d'escoltar el jurat, si vosaltres ho voleu saber des de casa, us ho podeu baixar de la nostra aplicació del Picalletres, eh? Ho podríeu saber, val? Molt bé, anem a veure. Cançó d'amor, diuen ells, eh? Una serenalla és una cançó d'amor. Jurat, doncs no, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Anem aviam que ens diuen per aquí aquesta banda. Teniu l'opció de calma quietud o teniu l'opció de sargantana. Calma o quietud. Calma o quietud. quietud. Jurat, diuen calma o quietud. Com ho tenim, això? Doncs no, tampoc és correcte. En aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció B. Una serenalla és una sargantana. Una sargantana. No passa res. Aplaudim-los, eh? Aplaudim-los. Aplaudim 25 punts que no se'n van al lloc, que es queden aquí. Val? I ara anem a la vostra paraula. Aviam què passa. La paraula és pita, pita, pita bola, pita bola. I pot ser una pitabola, pot ser una papallona, o pot ser una gitana italiana, o pot ser també un molinet de vent. Una pitabola pot ser una papallona, una gitana italiana, o un molinet de vent. Vosaltres, tranquils, que igual tenim opció de rebot, eh? Vinga una papallona, una gitana italiana, un molinet de vent. Paraula pita bola. Vosaltres ja ho esteu buscant, eh, a l'aplicació? Ja ho sé, ja ho sé, ja us veig. Vosaltres penseu que no, però jo us veig. Som-hi! La tercera. Què? La tercera és molinet de vent? Molt bé, doncs comprovem-ho. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot, de eh, Martín i Ivan. Teniu l'opció de papallona o teniu l'opció d'una gitana italiana? Què dieu? I la paraula, la paraula quina era? La paraula és pitabola. És que no no Va, necessitem una resposta. La primera. La primera és una papallona, eh? jurat, les papallones es poden dir pitaboles? Doncs sí, sí, les papallones, si ens anem al Pallars, no li diuen papallones, o oh sí, però també li diuen pitaboles. Eh? És fantàstic. Molt bé, doncs, continuem, acumulem 25 punts aquí, i nosaltres avancem cap al final del programa, que vol dir que arribem al nivell més difícil, al cinquè. I parlar del cinquè nivell vol dir 100 punts per paraula ben lletrejada a partir de 13 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, més homòfons, més mallleus, més cultismes... Ara sí ara sí que va de debò, això, eh? amb, aquesta, aquest nivell de dificultat. Doncs vinga, comencem pel Martín. Martín, la teva primera paraula serà entrecreuament. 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 e n t r e c r e U-A-M-E-N-T. Molt bé, Martín. <t 'n 'hi> Primera paraula per l'Òscar. Uh, aquí te la llenço. Antirevolucionari. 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 a n t i r e b o b o l u C, I, N, A, R, I. Oi. El gong aquest ens diu que s'ha acabat el temps. Anaves força bé, eh? Però eh, hauries d'haver anat una miqueta més de pressa. Val? Encara veig que tens una vida, Òscar, que me la quedo, eh? Sí, sí, sí. Aplaudiment ben merescut, Òscar. Ens anem cap a l'Ivan. Ivan, la teva paraula és cooficialitat. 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 C, O, O, F, I, C, I, A, L, I, T, A, T. Molt bé, Ivan. Vinga, Adrián, que estic amb tu i et llenço la teva paraula, que és desempresonament. Desempresonament. L'ajuda diria acció de desempresonar, treure algú del lloc on és empresonat tancat. Desempresonament. D, E, S... E-N-P-R-E-S-O-M-E-N-T. Incorrecte, t'has menjat una síl·laba, la formada per les lletres N i A. És mm -hmm. eh, veritat. Ho has vist, eh? Sí, sí. Has, ho has, has estat dir-ho i ja, ja ho, has, ho has notat. No passa res, Adrián, aplaudiment que et donem. I hauràs d'anar a la cadira, hauràs de seure a la cadira. No passa res. Molt bé. Som-hi. Me'n mm, me vaig cap al Martín. I la paraula que et llenço, Martín, és infravaloració. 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 I-N-F-R-A-V-A-L-O-R-A-C-I-O I, amb accent tancat. Molt bé. Sí. Última paraula, cinquè nivell, per tu, José. Contemporitzar. Contemporitzar. Ajudar. Ajudar. Relatiu a les vicissituds... Eh, perdona, ha estat errada meva. Infinitiu. Cedir en alguns aspectes amb la intenció d'obtenir una cosa que potser no aconseguiria d'altra manera. Contempor contemporitzar. Contemporitzar. C-O-N-T-E-M-P-O-R-I-T-Z-A-R. Molt bé. Sí. Dubtaves aquesta R. Quedava un segon eh, i has dit la R allò en l'últim moment. Fantàstic. Doncs molt bé, escolteu, Adrià, si t'aixeques un momentet, i tu també, Alba, perquè ha arribat a aquest punt, us vull tenir a tots aquí, tots plegadets al meu costat, per dir-vos que el primer que anem a fer és el recompte final de punts. El grup B de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès ha aconseguit sumar al final del programa 565 punts. Molt bé. I el grup B de l'escola Nostra Senyora de Montserrat de Rubí n'ha aconseguit sumar 400. Molt bé, molt bé. Sí. Doncs uh, Tenim, tenim el rànquing fet, el d'avui, eh, només, els punts d'un i de l'altre, i això sempre ho posem amb el nostre picarrànquing general. Escoltem-lo. En quarta posició, el grup A de l'Escola Nostra Senyora de Montserrat de Ripollet, amb 475 punts. En tercera posició, el grup B de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès, amb 565 punts. En segona posició, el grup A també de l'Institut Can Planes de Barberà del Vallès, amb 580 punts. I en primera posició, el grup B de l'Escola del Cim de Terrassa amb 650 punts. Déu-n'hi-do, aplaudim-los a tots. <fixi> Doncs de moment, amb el nostre pica-ranking, aquests serien els quatre instituts, els quatre grups, els quatre equips que van encapçalant aquesta classificació, però encara queden jornades, encara queden eh, capítols, episodis del nostre concurs, i els anirem veient mm, setmana rere setmana. Nosaltres ens acomiadem de, de tots ells, de l'Ivan, del Martín, de l'Alba, ens acomiadem de l'Òscar, de l'Adrià, del José, dels companys que heu vingut a fer força, a fer pinya, dels professors dels instituts, que també heu vingut a acompanyar-los, i de tots vosaltres que esteu a casa, suposo que descarregant l'aplicació, i esperant que la setmana que ve torneu a estar aquí amb nosaltres. Una abraçada, ens veiem, que vagi bé tota la setmana. Déu.